Els tres centres d'educació secundària de Cardedeu s'han mobilitzat per la causa. El Cesc Clamacell va organitzar una recolecta entre tots els seus alumnes i professors. 605,5 € aniran cap a Haití de part d'aquest centre educatiu solidari. L'IES Manel Raspall també s'ha unit a la solidaritat amb una altra proposta diferent. Un alumne ha realitzat una carta de sensibilització i reflexió que està llegida per tots els companys de cada classe. A més, durant la setmana passada es va col·locar una guardiola per unir els diners que seran enviats cap a Haití. I des de l'Institut IES el SUI, els alumnes de batxillerat també han pres la iniciativa. Ja han dut a terme la recolecta que anunciaven des de la setmana passada. Cartells pels passadissos, el boca a boca i algunes intervencions entre les classes per animar a tots els alumnes a unir-se amb la campanya. Amb una aportació simbòlica de 2 €, molts alumnes s'han animat a participar-hi. Els alumnes de batxillerat estan molt contents de la reacció dels seus companys i d'haver pogut demostrar que els alumnes amb iniciativa es poden moure per causes importants. Tots els diners recol·lectats a l'IES del SUI s'enviaran a Metges Sense Fronteres.